Bon dia, aquí us ensenyarem com renovar la quota de soci i que puguis sumar en aquest projecte. Teniu l'app, aquí dalt teniu es desplega el menú i aquí teniu suma't si és quota familiar o suma't si és quota individual. Farem la familiar, que és una mica més complexa, la individual és una mica més senzilla. Cliquem, ens surt el producte, ens surt el preu, ens surt afegeix el carret. Afegim el carret, ens surt el preu de la quota, passem per caixa, aquí surt la descripció del producte, aquí tornem a clicar, passem per caixa, i aquí, si no estem registrats, ens hem de registrar, crear un compte, un correu electrònic i una contrasenya. Aquí, si ja estem registrats, doncs posem el nostre correu electrònic i contrasenya i continuem endavant. Aquí surten les dades d'entrega. Com que l'entrega és online, no hi ha problema, quina adreça poseu, i passem per caixa. Perdoneu. Tirem enrere un moment, que hem de posar l'adreça, i aquí és on posaríem nom, cognoms i adreça de la resta de components de la família que volen entrar a formar part de socis de Fem el Quart. Una vegada posem nom, cognoms i data de naixement de tots els components de la unitat familiar, passem per caixa. Aquí l'entrega podem posar Fem el Quart, accepto les condicions, aquí les podeu llegir si voleu, i aquí passem per caixa. Aquí podem fer el pagament amb targeta, un pagament normal i corrent a través de la passarel·la de pagament, targeta, data de caducitat, el codi de seguretat, paguem i ja estarà. I així ja podreu renovar la quota de socis 2018 i us esperem a la festa del soci del dia 14 de setembre. Fins ara.